Hola a totes i tots, com esteu? Espero que estigueu bé i que també el confinament estigui sent suportable, si més no. I avui a mi m'agradaria parlar-vos de la Ramona Peralba i Sala, que era una gironellenca que treballava de teixidora a la fàbrica de Cal Monegal. La Ramona, com tantes altres dones, quan va esclatar la Guerra Civil i la Revolució Social, va decidir enrolar-se amb els comitès de treballadors que gestionaven les fàbriques i que per tant tiraven endavant l'activitat econòmica principal de la comarca. Això no és una cosa estranya perquè, de fet, moltes dones, quan va esclatar la Guerra Civil, van decidir participar activament. De fet, moltes van participar en partits polítics, en sindicats, d'altres també van crear els seus propis espais feministes i d'esquerres, i moltes altres dones van decidir agafar el fusell i anar-se'n a la primera línia de batalla a defensar la república i, per tant, enrolar-se amb les milícies populars en clau de milicianes, en clau de soldats. A la nostra protagonista d'avui, a la Ramona, el 1939, la van denunciar 3 de les seves veïnes que l'acusaven d'haver delatat el germà d'una d'elles que estava emboscat en un dels boscos propers entre Gironella i Porreig. Davant d'aquestes acusacions, les autoritats franquistes, que ja estaven presents a la comarca des del febrer del 1939, van detenir a la Ramona i la van portar presonera a la presó de les Corts de Barcelona. La presó de les Corts de Barcelona era una de les presons de dones que hi havia a Catalunya, i es calcula que fins a finals dels anys 50, que és quan la presó deixa de ser una presó, hi van passar a prop de 5.000 dones. A la Ramona, el maig del 1939, se li aplica un consell de guerra i ha de passar per un judici sumaríssim, que eren uns processos judicials que no tenien cap mena de garantia, on sovint els acusats no es podien defensar amb garanties, on se'ls acusava sense tenir proves d'haver comès cap delicte, etc. A la Ramona se l'acusa, a part d'haver delatat aquest emboscat, se l'acusa també de ser una propagandista del desnudisme i de les idees marxistes, no? Perquè, de fet, la Ramona era una sindicalista afiliada a la CNT i tenia una importància cabdal en la seva fàbrica. De fet, ella era la delegada sindical de la CNT. Durant el judici, la Ramona ho va negar absolutament tot. Va negar haver delatat a cap emboscat, va negar haver fet mai mal a ningú, i l'única cosa que ella no va negar i de fet es va reafirmar és en el fet que evidentment ella havia participat activament a la CNT, ella era de la CNT i també tenia aquest paper sindical tan representatiu en la seva fàbrica. Malauradament, la Ramona és una de les 11 dones que van morir fusellades al Camp de la Bota entre el 1939 i el 1940, que és el període més negre, més fosc, pel que fa referència al nombre de fusellats per causa d'un judici sumaríssim i, per tant, per causa de la repressió franquista. De fet, es calcula que durant aquest període al Camp de la Bota van morir un total de 1.700 homes, també, juntament amb aquestes 11 dones. I la Ramona és és l'única berguedana entre els 62 berguedans que van morir també afusellats, a causa de la repressió franquista. Ella, de fet, la van matar, la van assassinar el 16 de maig del 1939 a les 5 del matí quan tenia 35 anys. Malgrat la Ramona és l'única dona afusellada per causa de la repressió franquista, no és l'única dona berguedana que va patir la repressió. De fet, moltes dones van haver de marxar a l'exili a mesura que les tropes franquistes anaven avançant, i també moltes dones, davant de la por de ser assenyalades per ser les mares, les dones o les filles d'un soldat republicà o d'un alcalde o d'un regidor d'esquerres o d'un sindicalista, moltes d'aquestes dones van veure's obligades a marxar dels seus pobles i anar a buscar un futur millor en d'altres ciutats o en d'altres indrets, i per tant també van ser víctimes de la repressió franquista. També el conjunt de berguedanes també va patir en pròpia pell el retrocés de drets que s'havien assolit durant la República, com per exemple el dret al divorci o el dret a vot. Tots aquests drets van ser revocats amb la instauració de la dictadura franquista i per tant es va patir un retrocés per tot allò que fa referència a aquests drets en clau de gènere que s'havien assolit durant el període republicà. La història de la Ramona una mica el que ens ve a mostrar és que és molt important parar atenció, no? I anar a buscar aquelles històries més properes, no? En clau més local o comarcal,
que ens ajuden a entendre processos històrics que són molt complexos, no? Com el període republicà, la Guerra Civil, el desenvolupament de la guerra, no? O bé també la instauració de la dictadura franquista. Aquests són, doncs això, no? Processos històrics que són molt complexos d'estudiar i quan anem a buscar aquestes realitats locals ens ajuda a situar-nos en aquest context més ampli. Jo ja callo aquí. Espero que us hagi sigut interessant. Si us heu quedat amb ganes de saber més coses, us recomano que li doneu un cop d'ull al número 141-142 de l'Arol, que ja el teniu penjat en línia també, i que explica una mica diferents qüestions relacionades amb la Guerra Civil a la nostra comarca i penso que és altament interessant. Espero que us hagi agradat i res, cuideu-vos molt, quedeu-vos a casa i ànims. Gràcies!